I què vas a fer quan acabis robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny. Aixina de lluny. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Protestes per la nova estructura assistencial sanitària. Francisco Martínez presenta el seu programa per a presidir les Falles de Gandia. Després de la decisió de la Conselleria de Sanitat de posar en marxa una nova estructura assistencial que divideix tota la Comunitat Valenciana en 8 macrodepartaments, alguns dels sindicats majoritaris han començat ja les protestes formals. Este mateix matí ha tingut lloc una primera concentració a València, a la qual acudir representants sindicals de l'Hospital de Gandia, que queda englobat en l'agrupació denominada València Nord, al costat mateix dels departaments de salut de València Clínic, la Malva Rosa i Sagunt, amb l'Hospital Clínic Universitari de València com a centre de referència. Des del sindicat UGT Serveis Públics es denuncia la mobilitat forçosa i obligatòria per a facultatius, que hauran de desplaçar-se fins a 140 quilòmetres per a realitzar les atencions sanitàries, com ha indicat la delegada d'este sindicat a l'Hospital de Gandia, Rosana Climent, a més de la secretària d'UGT Serveis Públics del País Valencià, Eva Plana. També Comissions Obreres, Intersindical Salut i el Sindicat d'Infermeria, SATSE, s'han sumat a aquestes protestes i indiquen que el personal de la Conselleria de Sanitat es fa moltes preguntes, com ara quins mitjans de transport estan previst per al seu desplaçament o qui cobrirà el seu lloc mentrestant. Així doncs, qualifiquen la mesura d'un contrasentit, ja que entenen que no sobren professionals en cap departament i se'ls mourà dels uns als altres, empitjorant així l'atenció en uns llocs per atendre malament en uns altres. I mentre aquestes forces sindicals han decidit secundar les protestes per a mostrar el seu malestar, la Central Sindical Independent i de Funcionaris ha optat per un perfil de negociació. El seu objectiu és aconseguir millores en les retribucions i la conciliació de la vida laboral i familiar. En qualsevol cas, estima el delegat de CESIF a l'Hospital de Gandia, José Lull, que els canvis impulsats per la Conselleria poden tenir una lectura positiva per als usuaris, que disposaran d'un major accés a especialistes sanitaris. Es redueix la xifra d'aturats a la Safor. El mes de febrer s'ha situat en 10.534 persones, 152 persones aturades menys que al gener, la qual cosa representa un descens mensual del 1,42%. En comparació amb les dades anuals, este mes s'han registrat 1.051 aturats menys que al febrer de 2023. Quant a la contratació, s'han registrat 3.184 contractes al febrer de 2024, és a dir, 288 contractes més que en 2023. Davant aquestes xifres del mes de febrer, Raül Roselló, secretari general comarcal d'UGT, indica que són el reflex d'un mercat laboral sòlid amb llocs de treball estables cada vegada més assentats sobre el contracte indefinit. Tanmateix, Roselló reconeix que encara queden assumptes pendents de resoldre, com és l'atur de llarga duració, ja que 4 de cada 10 persones parades porten més d'un any buscant treball. Gandia aspira a convertir-se l'any que ve en un municipi de crema zero. I és que encara que estem en un temps de moratòria, a partir de l'any 2025 començarà a aplicar-se la nova normativa que impedeix als agricultors que puguen cremar en els seus horts i només estarà permès el seu triturat i posterior transformació de residus vegetals. Per a solucionar el problema, l'Ajuntament de Gandia treballa ja en l'aplicació d'un nou sistema, encara per definir, en el qual s'habilitaran màquines trituradores públiques en la pedrera de Marxuquera, on es tractarien aquestes restes. Evidentment, s'obri ara el repte logístic per a tenir la capacitat de recollida de residus privats a peu de camp, com ha indicat la responsable d'Agricultura en el Consistori Gandia, Alicia Izquierdo. Nosaltres en la contrata de gestió de parcs i jardins ja no cremem residu vegetal, el triturem i damunt el reutilitzem. I això és el que nosaltres volíem amb aquesta planta de gestió de residu vegetal i, a ser possible, de biomassa, que és que donar ja una solució perquè se va fer una moratòria en la llei, però en el 25 la llei ja s'implantarà. Durant aquest temps, que encara falta per a final del 25, a principi del 26, el projecte que vam presentar era regenerar un poc la cantera de Marxuquera, perquè l'espai seria allí, un espai també que està degradat mediambientalment.
Les falles de Gandia es troben en ple procés de campanya no política, sinó per a triar al successor de Telmo Gadea, president de la Federació de Falles de Gandia. Si ahir coneixíem les propostes de Juan Martí, de Junts per les Falles, avui en rebut la visita de Francisco Martínez, candidat del moviment faller. Una de les propostes estrella és la creació d'un pavelló faller que servisca de punt de trobada de les comissions per acollir actes de la Federació de Falles i atenció al turista durant els dies de festa. Unes altres de les mesures del faller de Beniopa és democratitzar el càrrec de les falleres majors perquè no estigui lligat a la capacitat econòmica de les famílies. Creguem que el fet de facilitar que qualsevol fallera pugui ser fallera major en quant a es faci càrrec de les primeres despeses més importants per aquesta pugui ser-ho és un element molt, molt important que ve respaldat per l'Ajuntament. Tenim en compte una carpa que hem plantejat com a plan B, perquè moltes vegades el tema de la pluja és un impediment i és un problema que tenim. El Proinvent i Unispel Bàsquet Gandia continua intractable. El líder de la Lliga EVA acumula ja 18 victòries en la Lliga regular, les últimes 10 aconseguides de manera consecutiva. Este dissabte es van imposar a un rival teòricament assequible, com és el cas del Clínic Carolines d'Alacant, per el resultat de 92-63. Els parcials del partit ho diuen absolutament tot. Ja des del principi, l'Unispel Bàsquet Gandia va marcar diferències en el marcador. Al descans ja guanyava 45-30. I després d'un 25-17 i 20-13 en els dos primers quarts inicials. Després del descans res va canviar, amb un 24-11 i després un 23-22, els d'Alejandro Mesa van acabar de sentenciar el partit. Alejandro Requena, amb 20 punts, va ser el màxim anotador del partit. El pròxim rival dels gandians serà l'Elx. Este partit es disputarà el diumenge per la vesprada. Pot parèixer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se i els majors se senten acompanyats. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.